accedir a l'Institut Pla Marcell. Setembre de 2011 comença un nou curs amb nous edificis per l'ensenyament a Cardedeu. El Pla Marcell ja no està en barracons i l'escola Can Manent també gaudeix d'un edifici amb molt bones condicions. A més, s'estrena a la vila un nou cicle formatiu. Els punts forts tenim uns centres que donen molt bons resultats. Els punts febles, doncs home, l'escola d'adults l'hem de millorar. Volem que la nostra gent es pugui examinar a la nostra escola d'adults, per exemple, del graduat d'ESO. Això no és fàcil, però ho hem d'aconseguir. Calamant de Vila i Jaume Fort es van reunir amb el director territorial del Vallès Oriental Maresme per demanar millores en el servei educatiu del poble i per començar a prendre decisions respecte a la sisena escola. Nosaltres demanem que els nostres alumnes tinguin prioritat per entrar al Pla Marcell, perquè és el més demanat, no? I a més perquè així evitarem que hi haguin dos autocars que ens creuen tot el municipi. També em van demostrar amb estadístiques a la mà que no necessitem la sisena escola. Que el que s'ha de fer és que, primer, perquè ens baixa la població, segons les tendències, i segona, perquè tenim una quantitat important d'alumnes d'altres municipis que venen aquí. La sisena escola la posarem una miqueta més a ralentir. Continuem tenint el terreny reservat, però les estadístiques ens demostren que anem a la baixa, que estem en un punt alt de necessitats fins al 2012. Després ja anem baixant. Una altra de les qüestions que envolten el món educatiu i també de l'esport és el futur nou pavelló que es situarà davant del Pla Marcell. El pavelló el començarem a construir el 2012. Tenim el projecte que ara el portarem a ple d'aquest mes. L'ensenyarem a tots els grups i esperem que rebi l'aprovació. I estem anant, i estem ja fent càlculs de quina part li toca pagar l'Institut, quina part ha de portar l'Ajuntament, perquè serà un pavelló d'ús mixte. O sigui, aleshores l'activa serà per l'Institut i després serà pel municipi. Finalment, Calamanda ens va donar la seva opinió sobre el debat més actiu quant a educació, l'immersió lingüística. Això de la polèmica de la llengua és una polèmica interessada. Sembla que ens vulguin distreure amb altres temes que no toquen. Aviam, he estat més de 20 anys a les aules. Mai m'he trobat amb ningú que no hagi pogut desenvolupar la seva tasca per no conèixer el català. I m'han vingut alumnes de totes les parts del món. I sí que em trobo els alumnes que amb normalitat, a l'hora del pati, parlen entre ells en castellà, o profes que els és més còmode fer la seva classe en castellà. Això és llibertat lingüística. Mai ningú per culpa de la llengua s'ha sentit exclòs en el nostre país. Però sí que hi ha gent que volen utilitzar la llengua com un vehicle d'exclusió. De poder ajudar a nivell físic a persones que tenen dificultats de mobilitat.